Ja s'han celebrat els dos primers dies de la 18a edició del Pessebre dels Estels de la Masia de Castelló. Així, el 26 i 27 de desembre, els visitants van poder gaudir de noves escenes i espectacles. A més, es va obrir Cal Santo, una de les cases importants de Castelló del segle XVII, que encara queda dempeus. Totes les cases de la situació estan netes i tenim escenes dins, no? I per sort també han entrat actors i han col·laborat. Després, doncs, amb tot això, comptant que també ja fem, ja amb alguna casa ja podem aixecar alguna taulada i cobrir la casa, doncs la veritat és que la valoració és immillorable. En total hi havia unes 36 escenes amb més de 100 col·laboradors al darrere que han fet possible el pessebre vivent. La recuperació d'oficis antics fa únic el pessebre, així com el seu emplaçament. Castelló és un poble enclavat entre muntanyes que va quedar deshabitat a la meitat del segle XX. La seva decadència física s'atura quan l'any 1997 es constituï l'Associació Masia de Castelló i organitzar el seu primer pessebre vivent. L'objectiu actual és captar visitants d'una àrea geogràfica cada cop més àmplia. L'associació sempre diem que arribar el dia 26 a les 6 de la tarda i poder obrir ja és un èxit. Això vol dir que han fet tot el que han pogut i més, i que ens vinguin els actors, doncs, a omplir totes les escenes que tant s'estimen. Enguany són 220 actors que estem al pessebre, més 100 persones més que estem, doncs, darrere perquè et pugui funcionar tot perfectament, des de la gent que està a Vandellòs aparcant o ajudant, fins a la policia local, fins a la gent dels aparcaments, taquilles, bars. No em voldria deixar ningú, a tothom, no?, que ens ajuda. Realment, si després fa bon dia o bona nit i ens ve a visitar tanta gent com el que esperem en aquesta 18a edició, doncs després a l'associació estem supercontents. Els dies 2 i 3 de gener el poble de Castelló tornarà a cobrar vida amb el seu pessebre vivent. El pessebre dels Estels està organitzat per l'Associació Masia de Castelló amb el patrocini de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.